Després de 37 anys de carrera, Tricicle potser no necessiti presentacions, però sí el seu nou espectacle, HITS, acrònim d'humor intel·ligent, trepidant i sorprenent, o també es podria definir així. Una condensació de lo millor de Tricicle, que això vol dir riure cada 7 segons. Cada 7 segons. 7 segons. 7 segons que donen per resultat 100 minuts de pur Tricicle. Fet en aquest espectacle es poden veure sketchos que fèiem fa 25-30 anys amb la mateixa energia de fa 25 o 30 anys menys, no?, que ara. I això que els Tricicle acumulen 13 hores d'espectacle només a teatre, fent riure la gent sense dir paraula. Però si vas a les sensacions vitals, l'humor és universal. Ho podria confirmar és el públic que ahir vespre va omplir l'Auditorium de Palma per a gaudir dels HITS de Tricicle, un espectacle escollit pel mateix públic, un públic fidel que uneix diferents generacions. Sobretot el de Palma, una ciutat que va significar el començament de l'èxit pel grup català. Quan vam arribar a Barcelona després d'actuar, ens vam donar compte anant per l'aeroport que la gent ens reconeixia d'una manera, vaja, increïble, sorprenent per nosaltres, no? I aquest canvi, diguem, de passada del públic purament teatral al gran públic es va donar aquí. Tricicle serà a Palma fins aquest diumenge amb el nou espectacle de sempre. HITS no és un adeu, però sí un punt. La marca Tricicle és inesborrable mentre tinguin el riure del teatre.